Tothom, benvinguts Eva i David, i moltes gràcies per ser aquí, per compartir amb nosaltres tot el que heu decidit anar explicant arreu del país. L'Eva i el David són coneguts a les xarxes per ser molt actius en defensa de la nostra identitat i, per tant, molts ja els deveu conèixer. Fa uns mesos, però, van fer un pas més endavant i van constituir una associació, Nació, Llengua i Cultura. Una entitat formada per catalans que creuen que és necessari revifar el debat sobre la identitat nacional, recuperar l'orgull de ser catalans i descolonitzar-nos mentalment. És en aquest sentit que Nació Cultural Catalana és la plataforma que vol portar el concepte de catalanitat arreu dels països catalans, fent xerrades com la que avui hem organitzat a casa nostra. De tot això ens en parlaran i els cedeixo la paraula perquè realment no cal entretenir-nos més, que qui ens han d'explicar són ells. Gràcies David, gràcies Eva, tot per vosaltres. Bé, no ens presentem, ens han presentat. Bé, nosaltres el que volem fer bàsicament és això, recuperar la noció d'identitat, de nació. Perquè és una noció que el procés ha reconec totalment. Penseu, tot va començar amb una manifestació un juliol on hi havia una gran pancarta que deia som una nació. Però a partir d'aquí, si penseu en l'última vegada que vau sentir a un polític o a un activista parlar del concepte de nació, del concepte d'identitat, de què significa ser català, probablement us n'haureu d'anar molt lluny, si és que trobeu algú. Què ha fet els últims 10 anys a la política catalana? Doncs bàsicament ha fet continuisme de les èpoques anteriors en què ens deien que ser català no significa res, que ser català és una qüestió d'ubicació, que ser català és simplement viure a Catalunya i, si m'apures, tenir el DNI espanyol. Allò de l'època Pujol, que és català qui viu a Catalunya i treballa a Catalunya i vol ser-ho, però vol ser què? No es pot voler ser una cosa que no se sap exactament què és. Durant molts anys, ser català ha sigut una cosa purament administrativa. Tu tenies un DNI, tenies un empadronament i eres català. I això volia dir que s'excloia una part de la població de Catalunya i s'incloia una part de la població de Catalunya que no coincidia amb els mateixos requisits. I m'explico. És molt senzill pensar que tothom que viu en un lloc pertany al mateix poble o a la mateixa cultura, però no és real. Tots sabem que en un país hi ha residents estrangers, hi ha immigrants, legals o il·legals, hi ha persones que potser estan de pas i hi ha persones que són del país i viuen en altres llocs. Jo a les xerrades faig una pregunta molt senzilla i demano que la contesti la gent. Així, simplement escoltant-me, veient-me, diríeu que sóc catalana o no? Sí. La majoria diríeu que sóc catalana? Sí. L'estat espanyol diu que no. La llei diu que no. Administrativament no sóc catalana, perquè per ser catalana hauria de tenir el DNI espanyol i residir a Catalunya, estar empadronada a Catalunya, tenir veïnatge administratiu. No tinc veïnatge administratiu a Catalunya des de fa 18 anys. Per tant, no sóc catalana. Al mateix temps, hi ha moltíssima gent que viu a Catalunya des de fa un any, 2 anys, 20 anys, 50 anys, i que evidentment tampoc són catalans, perquè no volen ser-ho, bàsicament. És a dir, aquestes persones que van venir a l'any 50 o que van venir a l'any 60, o és igual, o el 2000, i que els dius bon dia i et fiquen mala cara, no podem assumir que són catalans. Si acceptem aquesta definició de la catalanitat, el que estem dient és que la catalanitat no existeix, que nosaltres no som un poble, que nosaltres no som una nació, nosaltres som una situació administrativa. Però el greu de veritat no és que ho diguem nosaltres, és que ho diu l'Estatut de Catalunya. Si llegiu l'Estatut de Catalunya, el preàmbul, el que explica bàsicament és que Catalunya s'ha fet amb les aportacions de molts pobles, que Catalunya és una terra de pas, que és una terra de mestissatge, que Catalunya no és. És a dir, tothom té la idea que és possible ser espanyol, és possible ser francès, és possible ser anglès i és possible ser xinès. Però no és possible ser català, perquè per ser has de ser alguna cosa. Has
de tenir unes característiques. Has de poder demostrar aquestes característiques. Només és possible estar català. La catalanitat es guanya quan t'empadrones i es perd quan et desempadrones. Ja està, res més. I això és el que ens han estat venent any rere any, almenys durant els últims 40 anys. Perquè abans ni això, abans no eres català, eres espanyol i residies en aquesta regió d'Espanya, no? Però ara sí, ara se suposa que podem ser catalans. I si podem ser catalans no ens hem de plantejar ja què vol dir ser català. Perquè tots heu dit que sóc catalana. I si ho pensem, per què sóc catalana? Diria que jo podria ser catalana doncs perquè visc aquí. O podria ser catalana doncs perquè vaig néixer aquí. Però en realitat el que us fa pensar que sóc catalana al primer moment és que parlo català. És aquest detall. I això ens passa a tots. Anem de vacances, ens n'anem a Berlín o a Londres i trobem una persona que parla català. I el primer que pensem és que és dels nostres. I ens acostem, ai tu que ets de Catalunya i tal. I potser no ho és. Potser resulta que va néixer allà i que els seus pares o els seus avis o simplement està practicant el català perquè li agrada. Però el primer que estem pensant és que és dels nostres. Perquè normalment ser d'un lloc implica tenir la cultura del lloc. I per tant, en aquest cas, ser català implica, entre altres coses, parlar català. Clar que a vegades correm el perill de folcloritzar. Més ben dit, correm el perill de que els altres ho folcloritzin, no? I de que ens diguin, sí, claro, es que eso de ser catalán es bailar sardanes y comer calçots. Dius, potser és una miqueta més complex que això. No tots els catalans ballen sardanes, no tots els catalans mengen calçots. Però en principi, tots els catalans parlen català. Potser no el parlen tot el dia, potser tenen pares que són de Múrcia, o potser fins i tot van néixer a Múrcia. I potser en algun àmbit de la seva existència doncs parlen castellà o parlen qualsevol altra llengua. Però no són aquestes persones que et miren malament quan dius bon dia. O que després de 50 anys li dius 2:15 i et diu com? Aquests no ho són, no? Aleshores, què ens passa a nosaltres amb la catalanitat? Doncs que una vegada assumim la catalanitat, hem d'assumir que la manera d'enfocar la independència no pot partir de la noció espanyola de catalanitat. Ens hem trobat en que durant molts anys estem pendents una miqueta de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, si s'hagués reivindicat, o sigui, si en el moment de guanyar s'hagués fet un adui i s'hagués proclamat la independència i s'hagués defensat i ens haguessin reconegut, ja estava, no hi havia discussió. Però això no va passar. Aleshores hem d'explorar una altra via. I l'altra via és la via de la minoria nacional. La minoria nacional no implica només dir que els catalans estem reprimits o estem marginats. Implica, en primer lloc, definir qui és català i per què. Perquè si tu no pots definir-te, com pots dir que et marginen? Quan tu te'n vas a Europa o a la ONU i dius necessito que m'ajudeu a protegir la meva llengua. Quina llengua? La de Catalunya. Ai, quina és aquesta? Perquè a Catalunya n'hi ha 3 oficials. I són oficials. Aleshores, si assumim que tothom que viu a Catalunya és català, assumim que totes les llengües de Catalunya són catalanes. I quan reivindiques, estàs reivindicant en nom de tots els ciutadans de Catalunya, la majoria dels quals els importa un rave la nostra llengua. Per tant, tu has de demostrar al món que existim com a minoria a Catalunya. No com a minoria a Espanya, sinó com a minoria a Catalunya. Que a Catalunya hi ha una part de la població que hi és, però que no hauria de ser comptada de cara a la independència. I vol dir això que no poden ser independentistes o que no poden estar d'acord amb la independència o que una vegada independents no es podrien nacionalitzar? No, no vol dir això. Hem de pensar en Estònia. Estònia va fer exactament això. Va dir, aquí hi ha russos i hi ha estonians. Després hi haurà altres coses, però bàsicament hi ha russos i estonians. Els russos són russos i els estonians són estonians. I qui s'ha d'independitzar? Qui ha de prendre aquesta decisió? Els estonians. Que els russos volen ajudar, que algun rus es vol sumar a nosaltres? Fantàstic, no direm que no, escolta. Però hem d'entendre que aquí ens estem independitzant nosaltres. Perquè si no, no hi ha cap possibilitat d'independència quan tens un 60% de la població que habitualment no parla català, quan tens un 60% de la població que no es va aixecar del sofà per anar a votar l'1 d'octubre perquè no se sentia interpel·lat per això.
Aleshores, nosaltres necessitem reivindicar que som catalans. I ara mateix la iniciativa de reivindicació de la catalanitat que existeix és el cens. Nosaltres no som l'associació que proposa un cens, encara que nosaltres estem d'acord amb que s'ha de fer un cens. I molta gent diu, bueno, un cens per què? Un cens de catalans, per què? Doncs precisament perquè un cens és una cosa demostrable que pots portar al món. Quan tu et censes com a català amb requisits culturals, i requisits culturals vull dir demostrar que parles la llengua, demostrar que portes uns anys aquí, demostrar que estàs integrat, demostrar, en definitiva, que compleixes uns mínims requisits com els de tots els estats del món. Ja ho sabem que no som un estat, però hem de començar a actuar com un estat. I els estats censen els seus ciutadans. Aleshores et presentes a un organisme internacional o davant d'un altre país i no t'hi presentes com els ciutadans de Catalunya o una part dels ciutadans de Catalunya. No. Tu et presentes com nosaltres, els catalans. I nosaltres, els catalans, podem viure a Catalunya o podem estar expatriats a no sé on. Podem viure a València, podem viure a Mallorca, podem viure a Berlín, però som catalans. I som una minoria nacional dins d'Espanya, i som una minoria nacional dins de França. I per tant, podem reivindicar el que som i el que volem ser com a catalans. I a partir d'aquí podem admetre dins del corpus de l'independentisme a qui ens doni la gana. Però és allò que diem, ser independentista per se no et fa català. Que és una ficció que s'ha venut també durant aquests 10 anys, quan sortia, per exemple, la gent, alguns de Súmate, i et deien, és que jo soy de Murcia, però estoy de acuerdo con la independencia. Me sembla fantàstic. Tu tens fills o nets que són catalans, aquells sí, que s'han criat en la immersió, que parlen català habitualment, que se senten d'aquí i només d'aquí, i tu vols el millor per ells, i penses que el millor per ells és la independència, i això està molt bé. Però tu, en el fons, tu mateix dius que ets de Múrcia. No es pot ser de Múrcia i ser que, o sigui, ets una cosa o ets una altra. Ara, que després et vols quedar a viure aquí perquè estàs adaptat aquí, perquè t'hi portes bé, perfecte. Tots els països tenen residents estrangers. Tots els països admeten la nacionalització de persones estrangeres. Però no comencem amb això. No comencem admetent que aquí hi compta és aquest 60% que no va anar a votar l'1 d'octubre, però que si es fes, per exemple, el referèndum acordat, votarien en massa i votarien que no. Perquè això és admetre que estem segrestats per sempre, que no tenim cap opció. Aleshores, ara mateix hi ha una opció, un projecte, que és el cens del poble català. Nosaltres creiem que el cens és necessari i que el cens ens donarà presència al món. Evidentment, el cens del poble català tal com es planteja pot agradar més o pot agradar menys. No entrarem a dir si és que és perfecte tal com es planteja o no. Però sí que el que volem transmetre és que ens hem de començar a plantejar això. Ens hem de començar a plantejar crear una llista de catalans i crear institucions, i això ja és potser un pas més, que incloguin només catalans. És a dir, nosaltres tenim un Parlament que quan es vota, vota tothom, perquè és un Parlament que es dedica a gestionar l'autonomia. Independentment del que pensi dels partits en si mateix que estan al Parlament o de la possibilitat de que hi hagi una independència des del Parlament, és evident que aquest Parlament és una institució espanyola. I les institucions espanyoles tenen uns límits marcats des d'Espanya. Si volem fer qualsevol cosa saltant-nos aquests límits, i evidentment la independència és una d'aquestes coses que només es pot fer saltant-nos aquests límits, s'han de començar a crear estructures paral·leles, que facin altres coses, i que actuïn d'altres maneres, i que parlin a la gent d'altres maneres, i que interpel·lin només aquells que realment són catalans. I evidentment acceptin el suport d'aquells que potser no són catalans, però són afins a la causa. I bàsicament el que nosaltres volem explicar és això. És a dir, ja no es tracta només de votar un partit independentista, o de sumar-se a un projecte independentista, o d'entrar en una associació independentista. No es tracta només de l'independentisme, es tracta de mantenir la catalanitat fins a la independència. Es tracta de
reivindicar-nos i també es tracta de protegir el nostre. Perquè moltes vegades ens trobem amb que per caure bé als altres, per dir-ho així, hi ha el moment en què canviem de llengua. O hi ha el moment en què no ens plantegem quin tipus d'educació s'ha de donar als nens perquè el català es mantingui o perquè les tradicions es mantinguin. És a dir, és reivindicar la catalanitat fins al moment en què siguem independents. Perquè si fóssim independents potser no faria tanta falta, és a dir, hi hauria un estat que protegiria la llengua, que protegiria la cultura, tot això. Però fins aleshores, ser catalans i seguir sent catalans només ho podem aconseguir nosaltres. Aleshores, el procés de reconèixer-nos com a catalans no és només anar i censar-se i firmar un paperet. És també entendre que als fills se'ls ha de parlar en català, que si hi ha una escola en català se li ha de donar suport. En aquest sentit també, per exemple, hi ha una iniciativa ara que és de crear una xarxa d'escoles similar a la Bressola, a la Catalunya Nord, però aquí, que es diu La Flama, que estan tenint moltes dificultats per arrencar perquè els hi falta molt de suport de tot tipus, suport econòmic però també voluntaris, assessors, professors i alumnes, clar, i que volen recatalanitzar l'educació ja que el govern no ho fa.